Molt bon dia, és dimarts i és moment d'obrir en aquest punt una nova rambla, una nova estona de tertúlia, una mitjoreta aproximadament, que tenim per compartir amb els nostres companys i companyes de tertúlia d'avui temes que tenen a veure amb l'actualitat, que d'alguna manera està sent redundant, podríem dir, des de fa algunes setmanes, però que a poc sembla que va avançant. Ara anirem parlant cap a on avança i si és que avança, perquè pot haver qui consideri que no acabem d'avançar del tot. Saludem per començar l'Anna Dobles, molt bon dia. Hola, bon dia. La Ingrid Villanueva, molt bon dia. Perdona? Ai, no, t'he canviat el cognom. Sí? I no d'una manera gaire no adient amb la meva manera de ser, no, pensar i existir. Perdona. No. Deixem-ho estar. Ingrid Villanueva. Villanueva. Gràcies. Veus? Jo aquí m'he anat a l'altra banda. Però molt, eh? Disculpa, perquè... No. És que jo no m'he pres un cafè al matí i ara... No, perdó, és que m'has deixat ara, sense paraules, sí. De fet. No, perquè... Doncs, perquè hagis fet això... Em sap molt de greu, perquè... Si t'haguessis anat a dir-me Newton encara, però és que això que has dit, francament... Tenia al cap algú altre que es diu Villanueva i m'ha vingut. He creuat noms i cognoms. Perdona, Ingrid, disculpa'm. I el Joan Terrades. Sí, aquest perquè sempre és molt vulgar, aquest. No, no. Bon dia, ramblegem. Jo tinc una certa tendència a canviar noms i cognoms i em sap greu. Comencem, Ingrid. No, és que reacciona, estic sense paraules. Reacciona. No, em costa. Et costa. El proper dia dius el nom. El nom directament, i així m'ho estalviaré. Bueno, també li puc canviar, perquè jo també tinc una tendència a canviar noms de tothom. Anem per les portades. Comencem amb l'Ara. La portada i la foto en gran és pel Félix Bolaños. I a la portada, sí, m'he posat vermell. La llei d'amnistia entre el Congrés, i no és per allò de la llei d'amnistia, que també fa aixecar alguns colors. La foto un petit és pel Regne Unit, en aquest cas perquè hi ha algun canvi també en el govern, i de moment aquí no ens afectarà, o sí. O sí, perquè és el d'exteriors el que canvien i, per tant, ja veurem com va tot plegat. Canviem de diari, anem al següent. Hem triat també La Vanguardia, en aquest cas. Diu, el PSOE presenta una llei d'amnistia per a gairebé 400 persones. Potser la xifra quedaria una mica curta. La foto un petitó també és la mateixa que hem vist abans amb el Félix Bolaños. I la foto gran és per Gaza, en aquest cas, perquè els... Alguns palestins que tenien passaport espanyol han pogut també sortir, poden sortir amb comptagotes de la zona de conflicte i en aquest cas doncs, els que tenen aquesta doble nacionalitat ho han pogut aprofitar. Hem triat també algunes portades de diaris de Madrid. Comencem pel País. Sembla que hagi sigut un part. Sánchez, alumne, l'amnistia, com si l'hagués... De fet, ha sigut dur i llarg, però vaja, no sé. I la fotografia, com dèiem, en aquest cas també és per una palestina que mostra doncs, el passaport gràcies al qual també ha pogut sortir, en aquest cas, d'aquesta zona de conflicte. I acabarem amb una última portada, en aquest cas la del Mundo. Sánchez esborra l'1 d'octubre de la història per tal de que Puigdemont pugui tornar lliure. Una lectura també, doncs, déu-n'hi-do. La fotografia en aquest cas... Sí, del Mundo. La fotografia en aquest cas, el protagonisme de la fotografia és per Pedro Sánchez quan explicava aquesta llei d'amnistia a l'executiva del partit. Bé, són diferents visions, una mica, com dèiem, d'aquest mateix tema. Ja en vam parlar amb vosaltres fa 15 dies, si hi hauria o no hi hauria. Aquí el Joan Terrada podríem dir que es va endur el sac, l'aposta de que hi hauria govern. Vaig guanyar el sopar. Sí, sí. Ara quan... Vam jugar al sopar, per tant, buscarem el dia i celebrar-ho. Ja saps que les promeses que es fan en campanya i en precampanya i en àmbits polítics a vegades, oi? No cal complir mai. No cal complir mai. No, però aquí no són polítics, aquí són persones i sí, ja m'han dit que estan disposades. Ja ho tenim, estem pactant. Fixa't què ens diuen a Madrid, ja ens borren de la història, uns altres ens envien a la paperera de la història, uns altres... Quina mania d'esborrar-nos, no?, de treure'ns, no? Doncs seguim sent, i a més hi seguirem sent. El que sí que sembla mentida, cadascú llegirà a la seva manera, perquè doncs, cadascú interpretarà la notícia de la manera que més li plagui. Però ara que, des del punt de vista independentista, doncs, hem aconseguit un fet històric, que és que tota Europa s'empardi. La dreta i l'extrema dreta ens ajuda moltíssim
amb molt d'orulls i merders. Vox diu, a la justícia europea, mireu això, hòstia, genial! Nosaltres no havíem pogut aconseguir entrar-hi i ell ens obre la porta perquè Europa es parli. Europa ens mira. Hòstia, Europa ens mira. Gràcies, Vox, sou genials. És espectacular. Ara que estem en aquest punt, ara hem de començar a veure qui la té més llarga entre nosaltres. A veure qui treu més teta. Que és que sí, però és que nosaltres estàvem a la taula, ja heu vingut. No, però és que sense nosaltres, vosaltres no haguéssiu fet res amb la taula, i els altres que no, nosaltres ni una cosa ni l'altra. Hòstia, ara que estem aconseguint coses que se'n parla, que podem començar a treballar, no podem anar junts. Perquè això de que separats sumem, aneu a fer tinyetes, perquè ja s'ha demostrat el que sumem, no? No sumem una merda, per tant, ostres, tampoc cal que anem junts, i que ens abracem, però ens deixem de fer la punyeta, Ens deixem de fer la punyeta, i si voleu fer la punyeta, voleu fotre el camp, sisplau. Perquè hi ha 2 milions de persones que no us volen. Fent la tinyeta de si ara segueix això m'ho aconsegui, gràcies a tu, gràcies a l'altre. Estem aquí, hosti, o ens posem tots a treballar junts, o si no, els que voleu fer concursos, foteu el camp, tu, de debò. Ingrid. A veure, jo com que era crítica amb Esquerra Republicana quan pactava i quan deia que sí a coses, i etcètera, etcètera, no puc deixar de ser-ho també amb aquest pacte. I més quan veiem el primer titular que hem vist, 400 persones, això és la gran amnistia, és que l'única comprensió que puc tenir per pactar la llei d'amnistia és per tots i totes les companyes que estan patint, que estan perdent feina, que estan perdent parelles, que la seva vida està totalment destrossada, i aquests amb 400 no entren. I per això, llavors, no ho entenc. No ho entenc. És a dir, t'he deixat parlar. No ho entenc. És a dir, quan vens d'una família on s'ha estat a l'exili durant 40 anys, sí, jo respecto el president Puigdemont i jo entenc que vulgui tornar a casa. Volíem tornar a casa nosaltres també, però pactar, quan a més tu mateix has dit, Espanya, el govern espanyol no s'hi pot pactar, igual que va dir l'altre partit, el president de l'altre partit, no s'hi pot pactar, no ens en podem refiar, i llavors pacten, i el que traiem és una amnistia per 400 persones, quan n'hi ha 4.000 que estan patint. Ho sento, és que no puc cantar victòria, no puc dir que està ben fet, no puc. Em fa mal, a les tripes em fa mal. Perdoneu. Només fer un petit apunt, La Vanguardia parla de 400. Si llegeixes tot el text, s'està parlant que totes les persones implicades amb l'amnistia, no la Laura Borràs, perquè està en un altre tema que no té res a veure, parla amb l'amnistia. Amb el procés. Des d'abans del 2009 i fins avui, totes les persones que estan implicades aquí dintre queda condonada o queda amnistiada. La Vanguardia treu 400. La llei parla que totes les persones implicades en el procés queden amnistiades. Per què hi ha una llista de 400? Això ho treu La Vanguardia, pregunta als invells. A veure, una cosa és que manipulin i una altra cosa és que menteixin directament. Si han dit 400 és que hi ha una llista de noms. No hi ha cap llista de noms ja, però sí, home, els CDRs, si encara s'estan investigant. Llavors 400 d'on surt? Perdona, el que es diu és que la totalitat d'implicats amb el procés queden amnistiats. Això és el que diu la llei. I La Vanguardia, que lògicament sempre està perfent... La llei no parla molt del procés, Tot el text explicatiu, tot el preàmbul, que és més de la meitat del text, es deixa una part important del procés i de... Quina part? Tot el que va ser la sentència i tot el que va generar abans i després. Hi ha buits legals, que ja aniran sortint i els aniran analitzant i veureu com aquesta llei no és la panacea, no és el que potser esperàvem molts o el que ens hagués agradat, és la meva opinió. Jo la tinc, són 23 pàgines, llegides en diagonal d'ahir al vespre a aquest matí, diu això, i després la resta... crec que recordar que hi ha la part dels que estan encausats per terrorisme, que aquests queden fora, i per tant
però el terrorisme entès per les persones que hi havia en aquell moment governant i, per tant, no les van encausar... Els jutges, és a dir, Bueno, i aquesta causa, és l'altra part que volia dir. A la causa hi ha un sentència. Tribunal Suprem i Tribunal Constitucional encara s'han de pronunciar. Correcte. Això... No, no. Correcte. No, correcte. Doncs, aleshores, què tenim? Però, tenim. Que sí, tenim. Però què voleu, llavors, el home? O sigui que... Padi amor hermanos, ja, i Joan, seguim, i vinga, anem a parlar a Cerdani de festa. Doncs és el que estem fent. No, la escena d'ahir també va ser molt trista, la escena d'ahir. Només el PSOE entrant... signant la llei quan s'esperava la signatura de, dels altres dos, Junts i Esquerra. Què passa? No ho sabràs. Què passarà? Podemos tampoc. Tampoc no hi entra. Qui? Però s'ha arribat. Sumar tampoc hi era. Ah, no, però Sumar ja s'havia pronunciat bastant. Vaig veure un comentari, vaig veure un comentari del Canadell, que era algo així com què passa amb la gent? Ja tenim aquest pacte, això és el que hi ha, doncs tirem endavant. Com que això és el que hi ha? O sigui, no podem ni criticar ara. O sigui, això és el que han signat uns senyors que han decidit signar-ho i tots a callar i a defensar-ho. No. Està clar que no hem de callar, només faltaria. Oh, clar, però és que el problema és aquest. És que ens estan dient que sí, hem de... O sigui, que no podem criticar, que no podem plantejar diferències i que hem de tirar endavant amb el que tenim. Doncs mira, en base de tirar endavant amb el que tenim, hem arribat fins on estem, que és lamentable. Que no, ho sento, és que hi ha una actitud de... mira... I després els acords estan molt clars, no s'ha parlat... continuem amb la taula de diàleg, amb les negociacions, però no hi ha... concrecions. Exacte, i aleshores, aviam, està clar, jo també m'estimo moltíssim al president Puigdemont i... ha sigut un gran company, primer en l'àmbit de la política municipal i després en el recorregut que vaig tenir doncs, com a la meva vida política. I clar, jo me l'aprecio molt com a persona i evidentment estic contenta i la imatge del seu retorn és el que desitjo, no, vull dir, d'ell i de totes les persones que estan fora. Però això no treu que no puguem ser crítics amb aquest text, i, que ni amb com han succeït les coses. I és cert que sí, que és veritat que tu des del primer dia has defensat que hi hauria acord, que hi hauria govern, que hi hauria govern. Realment ho fèiem per portar-te la contrària. Nosaltres de dir que no, però no. Ara, fora no, bromes. Jo pensava, sincerament, que no s'arribaria perquè la meva manera de pensar i entendre com hauria de ser un acord... Bueno, ja em vaig manifestar l'altre dia. Bueno, jo crec que és positiu, jo hauria pactat altres... És positiu, està clar que sí, està clar. Per Catalunya... Està clar, i els 2 milions de persones implicats... És molt difícil, no ens posaríem d'acord, tots voldríem més coses, està clar que sí, però... Quantes sigles hi ha en aquest govern? Sí, que sí, impossible. Que molt bé. Hem aconseguit coses positives, sí. Que haguéssim pogut aconseguir més. Sí, quines? Sí. Perdona, quines? Doncs des de Rodalies, que si ho negociem bé i ho podem treure i podem guanyar coses... Aquí el Penedès... No entra. Ara hi ha hagut un revulsiu. Ja estem parlant, tenim uns objectius, ens hem agrupat una mica per aconseguir coses, hòstia, tenim una mica de xispeta que no la teníem i que anava baixant. No, tampoc us agrada això, vinga. No, doncs sortosament hi ha moltíssima gent que sí que està d'acord i que ha votat que sí i que diu, vinga, tirem endavant, aconseguim el que puguem, refem-se i anem treballant i anem tenint els objectius i anar caminant per arribar-hi. Amb aquest posat i dit que no, que res, que res, que res, que res... A la majoria de partits, Joan, home, no, home, jo home, no desitjo res més que tinguis raó. Doncs, res més. Jo m'agradaria que el teu camí ens portés amb algun pesto. Però la història i l'experiència em diu... I què proposes tu? Doncs, mira... Què proposes? Proposo... No és que proposi. El meu problema és que tinc tan clar que si volem la independència,
ho hem de mirar a la cara i veure el que és realment. Molt bé, i molt em temo que una frase que... La queda molt bé, sí. La frase és... acabar. Sí, perdó, perdó. Molt em temo que una frase que vaig llegir fa poc és certa. Els catalans desitgem l'independència però no la volem. I aquest és el nostre problema. Vale, ara torno a preguntar, i què fem per aconseguir-la? Va, què proposes? Doncs mantenir la tensió, mantenir la confrontació, no arribar a acords sobre trens amb un govern central, que ni això complirà. Fa 6 anys que només anem baixant, cada vegada estem més desanimats tots. Estem desanimats tots perquè hi ha hagut aquesta política de, va, anem a veure si finalment, després de 400 anys, l'estat espanyol al final serà bo. Doncs què fem? Doncs mantenir la confrontació, mantenir la tensió, i ho sento molt, això vol dir patir. Vol dir patir. I hem d'acceptar que si volem l'independència, haurem de patir. Fent què? Confrontant. De quina manera? Què, anem a fer manifestacions i tirem papers no, a terra? No, manifestacions què, no. Què fem? Però coses perquè tan és molt tontes, bonic el que dius, però coses que, tan que... tontes com baixar les estanqueres dels ajuntaments i mantenir-nos a ferms. Bueno, i llavors el consistori a la presó. Que sí, home, que està molt bé, Ingrid. Va, que ja s'ha dit, ja tenim una data, home, ja tenim una data. Mira, jo hi ha una cosa... Anem a treballar per coses que siguin realment factibles, que siguin reals... I mantenir l'autonomia. Sí, home, pensar que fotin a la presó els altres, això, quan tots hi estem d'acord, home. No, és que jo voldré... Mira, no tinc cap problema en que m'hi fotin. Va. Cap. El que passa és que no hi ha manera... Dic borrades a la televisió, a l'Atenció Penedès, i ningú em ve a buscar. No sé com fer-ho ja a aquestes alçades. Hi ha una dada que tampoc hem d'oblidar, és que... Dins dels partits que han pactat, no? Dins de les mateixes formacions, considero que no, que el resultat de el suport a la proposta que es feia tampoc ha estat espectacular. Per tant, això a mi falta per veure com acabaran també a nivell intern, perquè totes les consultes hauran de passar per aquí, per la... No? Per dins de la militància i dins dels partits. No? Patirem aquesta legislatura o patiran els partits? Sí, perquè veuran com tot es deixarà, saps? Per fer tot. Ja ens asseurem, ja. Però, Joan, no és l'escenari desitjat tampoc per Catalunya, que és un pas endavant petit... No. Però, no sé, m'esperava més, sí, d'alguna, sobretot d'algunes formacions polítiques que a mi m'han decepcionat. I després hi ha la qüestió, perdó, del Consell de la República, que l'han liquidat, directament l'han liquidat. Poc que era i l'han liquidat. O sigui, estic veient uns moviments de baixada d'ímpetus, precisament. No el reanimar, no, el baixar, seguir baixant l'ímpetus. Un dels punts claus és el pacte fiscal, i això no se'n parla. Catalunya necessitem que... Està a la llista. Ja, però no se'n parla. Està a la llista. Sí. Jo aquest derrotisme... No és derrotisme. Tu, perquè si no... Bé, no però, no. Joan, no és derrotisme. És una opinió que si nosaltres estiguéssim al capdavant, a primera fila, potser faríem les coses d'una altra manera. Aquesta és una opinió. I vist des de fora, jo sé que és molt fàcil criticar o dir, però... també es pot opinar, no? Igual que estan opinant les persones... Ara, jo aquest derrotisme, per mi, no. Jo penso que hem aconseguit... No, no va amb tu, no és la teva manera. Ja ho sabem. Estem en un moment, i per això t'estimem, Joan. Estem en un moment en el que sembla que tinguem opcions. Sembla que tinguem al carrer, amb els companys, amb la gent, amb els amics, amb les amigues, amb els veïns, hi ha una... hem apujat una miqueta i hi ha una incertesa total, absoluta. Aquestes hòsties de Madrid, cada vegada, hòstia, genial, que Vox ens porti a Europa, genial, ens estan fent la feina. Sembla que si segueixen així, potser ens acabarem cada vegada més junts nosaltres. Anem, ostres, jo li veig que ha sigut positiu, que després no passarà al tribunal, que no compliran, que no ens donaran allò que les rodalies per la 4, no, que... Està clar, que vist des d'aquest punt de vista negatiu, sempre podien donar molt més, sempre. Però
ostres, Déu-n'hi-do-net, on estem? Tenim opcions. Ara tenim opcions. I un any enrere no estàvem així. Però no cal enganyar ni enganyar-nos. No estàvem així. Saps? No és derrotisme o punt de vista negatiu. Acostumo a ser molt positiva, pedagògica i a mostrar, però... amb els papers a davant... Amb els papers a davant. La COE, tota la gran indústria i empresaris espanyols, tots en contra. Hòstia, no foteu, no foteu, no foteu. Tots les agrupacions de jutges, hòstia, no foteu, no foteu. Els ajuntaments, diputacions, està saltant gent a tot arreu, no foteu, no foteu, no foteu. No, si no faltarem res, si no cal que us aixequeu, si total, això que fem és una merda. Cony que no, que té recorregut, que veurem fins on arribem. Però de moment hem tornat a sacsejar aquest ambient independentista que estava totalment mort i adormit fa un any. Aquest tarannà que ara tenim al carrer no hi era, i ara el tenim. Veurem fins on arribem, veurem, però hi estem, i per tant, hòstia, jo us animo a que siguem confiats, que siguem positius. La tertúlia del 2027. Doncs correcte, correcte. Clar, però si anem amb aquesta d'allò que no fotrem res, no, si no res, no res, no res, hòstia, llavors sí que no farem res. Jo vull parlar del canvi de govern del... Ens queden 8 minuts. Jo vull parlar del canvi de govern del Rishi Sunak, el primer ministre d'Anglaterra. I dic d'Anglaterra, he dit d'Anglaterra perquè ell és primer ministre per Anglaterra. Passa olímpicament d'Escòcia, de Gales... Cada vegada s'assemblen més a Espanya, és que és fantàstic. En lloc d'anar nosaltres cap allà, van anar a Espanya. Exacte, en lloc de nosaltres assemblar-nos més amb ells, ells cada vegada s'assemblen més a nosaltres. I trobo que és fabulós que, després de tot el que va passar, el David Cameron serà ministre. El David Cameron, aquell primer ministre que se'n va anar xiulant i cantant, després de la derrota a base de mentides, ells també, per acontentar els escocesos, doncs ara torna. És fantàstic, és com si ara el Sánchez ens portés a veure, jo què sé, a l'Aznar. O sigui, és una brutalitat, és una festa. Retorna al passat. Exacte, exacte. Tot torna. Com veieu, per exemple, ara que parlàvem d'Anglaterra, el que va passar precisament aquest cap de setmana a Londres, que hi va haver una manifestació bastant massiva en suport al poble palestí, i hi va haver aquesta, diguem-ne, tibantor entre el que demanava el govern, que d'una manera era que prohibissin aquesta manifestació perquè coincidia amb altres coses, i la policia, que al final va dir no veiem per què s'ha de suspendre una manifestació d'aquest tipus. Mira, no? T'explico una anècdota que és força, força aclaridora. Quan, en època de Franco, quan nosaltres vivíem a Londres, un periodista de La Vanguardia va venir a entrevistar gent i a buscar les notícies sobre els atacs de l'exèrcit d'alliberament irlandès que van bombardejar Londres. Llocs a Londres, i aquest periodista de La Vanguardia va venir i li va preguntar al meu pare, i què en diu l'exèrcit? I el meu pare va contestar, l'exèrcit no té res a dir. La llei marca el que marca, l'exèrcit no té res a dir. Totalment igual que aquí. Llavors, la policia el que ha fet és que nosaltres tenim uns criteris pels quals es poden... prohibir manifestacions, aquesta manifestació no encaixa. Per tant, es pot fer. Per tant, es pot fer. I el primer ministre pot cantar missa, de moment, perquè tot canvia, cada vegada s'assembla més a nosaltres, ja dic, o sigui, d'aquí 4 dies faran allà igual que aquí. De fet, a França sí que es poden prohibir aquest tipus de manifestacions concretes de suport al poble palestí, perquè... Són unes altres lleis, però la policia té uns supòsits i aquesta manifestació no entrava als propòsits. Es pot fer. És un tema complex, el tema palestí-israelià és un tema molt complex, molt, i cada vegada que ho llegeixes... Sí, però aquí no parlàvem del... No, del dret a la manifestació. I aquí, fixa't, anem a que un país molt més obert que el nostre... Doncs el govern diu una cosa i la policia diu, no, feu, manifesteu-se. Igual que els piolins aquí, exactament igual, no? A por ellos, exactament igual.
Jo el que em fa gràcia és que al final Cameron és el que li va dir al poble escocès, amb mentides, enganyant. Els van dir que els donarien rodalies incluint la 4, eh? I després no els hi van donar, d'acord. No, però van fer una altra cosa. Van dir, si marxeu, sortireu de la Unió Europea. Correcte, correcte. I ara no han marxat i estan fora. I estan fora de la Unió Europea. Però, és molt gros, eh? Sí, però s'hi va deixar l'opció que es votés. Els hi va deixar l'opció que es votés. Allà es va votar. I les informacions que es donaven eren certes o no, que tu vulguis, però Anglaterra va permetre que Escòcia votés. I el primer ministre que va permetre que Escòcia votés ara és el Public Relations d'aquest país. Sí. Ah, hòstia, quasi igual que el nostre Borrell que tenim allà, no? Que diu que tinc dubtes. No, que no parla encara. No, no parla. Sí, però ell no es manifesta, Joan, encara. Joan, tornem-hi. És que tu ets bona gent. I llavors es penses que tothom és bona gent. Aquest primer ministre que va dir que sí a la, va fer un discurs molt intel·ligent, escocès, eh? El referèndum escocès. Va dir que sí perquè li van prometre que votarien que no. Vale. Aixins. Bé, bé. Si ell hagués pensat que votarien que sí, no l'hagués permès. Però l'escenografia va ser molt bèstia. Us estimem, no marxeu. Vull dir, van fer campanya. I ho va fer bé, eh? Això sí que ho va fer molt bé. Sí que clar, que ens diguin que ens estimen. Mira, no marxeu. Ho trobem a faltar i voldríem que fossin aixins. Acabo de llegir un llibre que és la biografia novel·lada del Thomas Mann. Thomas Mann, escriptor alemany, durant la pujada dels nazis a Alemanya. La descripció de la pujada dels nazis és que només per això val la pena llegir el llibre. Però al final, Alemanya és derrotada i llavors fan una Alemanya nova. I hi ha una frase en aquest llibre que penso que és absolutament extrapolable i que ens fa entendre les coses. Quan ell parla de que tothom parla d'aquesta Alemanya nova. I com si hi haguessin uns alemanys bons i uns alemanys dolents. I que ara sortiran els alemanys bons. I ell contesta, no hi ha una Alemanya bona i una Alemanya dolenta. Hi ha una Alemanya que ha permès tot el que ha passat. I Espanya és el mateix. No hi ha una Espanya bona i una Espanya dolenta. Hi ha una Espanya que per sobreviure considera que només pot sobreviure matant, figurativament, la catalanitat. I és el problema que tenim. I aquesta Espanya no ens deixarà mai ser catalans si seguim sent catalans. Bé, doncs hem de buscar camins i maneres, els que volem una altra Catalunya, més lliure i més independent, doncs hem de buscar com fer-ho per obtenir-ho. I vinga, posem sobre la taula diferents opcions. Ara n'hi ha una. Ostres, jo convido a tothom a que posi les seves. Posem-ne, a veure si entre tots la trobem. No, ara anar contra tots els camins que es posin, aquest no, aquest tampoc, aquell tampoc, aquell tampoc. Doncs quin fem? Ara en tenim un. Ostres, treballem-ho fins sop. Hem d'anar acabant. Perdoneu. Ja, no, ja estàs perdonadíssim. Queden deures per d'aquí 15 dies. Sí. Nosaltres tornarem amb vosaltres si ens voleu tornar a acompanyar d'aquí 15 dies. I en tot cas recordar que demà dimecres tornem a la Rambla. En principi demà i dijous es fa aquest debat d'investidura, que si no hi ha sorpreses, que sembla que no hi han de ser, doncs permetrà que Pedro Sánchez torni a ser... Bueno, sempre hi poden haver. Home, seria un bon gir de guió. Aquí ben lligat. Ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots tres. Ja veuràs el dinar. I tornem d'aquí 15 dies amb vosaltres. Demà més Rambla. Moltes gràcies. Bon dia.